Que un diumenge no és festa si no fem plans, si no et puc veure. Que un diumenge no és festa si no estàs. Arriba a casa aviat, el dia s'ha fet llarg. La busca Barcelona és pop. I pop són Andy Warhol, Beyoncé, Mariscal, Lana del Rey, Alaska, Núria Feliu... O la teva xarera de confiança. Pop ets tu, sóc jo i som totes. Però ven acá, muchachi, para que tu quieras tanta novia. Que sonrían las que ya les metí. Habitació 910. L'espai de cultura pop de BTV. Ara, els divendres de 5 a 7 de la tarda. Sonrían las que ya se olvidaron de mí.